I era un senyor que havia sigut pastor tota la vida i havia viscut a Mallavi. No s'havia mogut de 5 quilòmetres al voltant, no necessitava més. Vivia al seu baserri, els amics al bar del voltant, s'anava a fer els seus diners als restaurants del costat i va tenir un accident, va quedar tetraplègic, vivia sol, i va ser molt bonic perquè nosaltres, a través nostre, i vam contactar amb la Creu Roja de Guetària, no havia anat mai a la platja, no havia vist el mar. Mari José li va comprar un banyador nou, que no havia tingut mai un banyador, li van ficar en un xaleco i el van portar després entre unes quantes persones, el van portar mar endintre i després es va anar a celebrar també en un restaurant i va estar molt bé, i va ser una mica el final. Azken arnasa ematen dugu, eguzkitik eguzkira. Azken arnasa eman nahi nuke, itxasoari begira.